Les Balears sumaren prop de 4.000 noves empreses durant el darrer any, un signe de bonança econòmica tant per la patronal com pels titulats mercantils. El turisme és el que ha generat aquesta bonança econòmica, que després s'ha diversificat en altres zones, comerç, servei, construcció i tot el que relaciona amb la construcció. Per exemple, agències immobiliàries ja han tingut un creixement fort. Hi ha altres coses, per exemple, aquest creixement demogràfic que han tingut. Ha vingut molt de centre europeu a residir aquí, amb un poder adquisitiu bastant alt. La majoria de les societats mercantils constituïdes el 2022 són microempreses, com aquesta, de serveis informàtics. Estic en una altra empresa i vaig sortir d'aquesta societat. És el moment de dir què feim, com és tot sol, de començar una aventura nova amb una societat nova. I bé, vam decidir pues, obrir Bitir i bueno, tirem-nos un poc a la piscina. Bé, el creixement de l'any passat, la veritat que és exponencial, és a dir, hem començat dues persones, ara ja som cinc, i la previsió d'aquest any és créixer una o dues persones més. El principal és el finançament, és a dir, quan ets una empresa nova no tens... Ho has de posar tot a la teva butxaca. De fet, el capital aportat durant el darrer any per la constitució de les societats és un 30% inferior al del 2019. El manteniment va relacionat amb la demanda d'aquest tipus de servei i d'aquesta feina, perquè el dia que davallen no tenen recursos suficients per aguantar. Mentre l'economia es rodi bé, se podran subsistir. Ara és dia que vengui una època dolenta, aleshores tindran que tancar. De moment, però, les perspectives són molt bones. Som optimistes, estem per davant una temporada turística del 2023 que preveiem que serà bona i, per tant, pensem que hi haurà creació d'empreses i hi haurà, seguirà havent-hi dinamisme empresarial. Els empresaris destaquen les elevades xifres d'ocupació a les illes, fins al punt de suposar problemes per trobar personal.